Espero que sentiu el cant dels ocells. És que és magnífic, No és el mateix sentit en el vídeo que el natural, Canvia moltíssim. Això és un paradís. L'avi un altre cop. Curiós. I aquí la tenim, àrea d'expansió de la petroquímica del Morell. Esperem que li perdin les ganes. A veure, mirarem aquest fumet.